Tossencs i tossenques celebren un any més la Festa Major d'estiu amb una programació farcida d'actuacions musicals. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Com cada any, per la festivitat de Sant Pere, Tossa de Mar ha començat a celebrar la Festa Major d'estiu, una celebració que ha començat aquest darrer divendres i que s'allargarà fins aquest dimarts. La programació s'ha encetat amb el tradicional repic de campanes anunciant la Festa Major i el pregó, que enguany ha anat a càrrec de la regidora de festes Anna Bellan i Dolors Vila i Carmen Estevez, treballadores de la Biblioteca Municipal. Hem començat bé, el poble està bé, que aquest any tenim la sort que és cap de setmana, el qual ja sempre va molt bé. Acabem de fer la presentació amb unes pregoneres, hem triat aquest any, són les dues treballadores, les noies de la biblioteca, que en diem, són les treballadores de la Biblioteca Municipal, que fa 25 anys que es va inaugurar i fan una tasca social, a part de professional, social, molt important i s'ho mereixien també. I donem el tret de sortida a aquesta festa major d'estiu, la de Sant Pere. Continua dissabte, que tenim diferents actuacions també a dalt de Vila, però per la nit tenim concerts al Racó, ve un grup molt important, que és la Fúmiga, i per continuar amb la festa, una mica millor també pel jovent. Diumenge també teníem activitats, ve el grup Xiula per la mainada a les 5 de la tarda, tenim una presentació d'un llibre del llegat indià, desaparegut, de l'Anna Castellví, també fa després un tast indià de maridat de xocolata amb vi d'aquí Tossa, de Can Carlos. El dilluns fem els focs artificials, el castell de focs, que també hi ha molta gent, és una cosa que aplega molta gent que ve de fora a veure'l, perquè ho fem amb el marc de la Vilavella, que sempre queda molt bé. I el dimarts fem el Toquen a córrer, no sé si ho coneix, és una tradició molt nostrada, no?, de les 9 sardanes per tots els carrers Socors, i més o menys és com el final de la festa major. Convido a tothom a venir. En acabar el pregó, s'ha realitzat un espectacle de música i humor a càrrec de Quim Vila. Un dels punts forts del programa festiu d'enguany han estat les actuacions musicals. Han passat per l'escenari tossenc grups com Sotrac, de Llagostera, o el grup de versions Pelucas, però també han actuat altres com La Fúmiga o el grup infantil Xiula. També s'han celebrat altres actes com audicions de sardanes, espectacle de flamenc o el ja tradicional castell de focs d'artifici. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocar i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.